per a que entengueu què significa el concepte de ciutat educadora. Quan estem en un entorn urbà, com és una ciutat, com és València, cada una i cada un de vosaltres i de nosaltres, en cada coseta que fem, cada dia, cada relació que tenim, cada vegada que parlem, estem educant o deseducant. I el que volem fer des de la regidoria d'Educació és que aquesta reflexió arribi primer a totes les regidories que composen l'equip de govern, que cada regidor i cada regidora, cada vegada que pren una decisió, no només pense en que té que ser eficient i que té que ser el millor per a la ciutadania, sinó que tinga aquesta mirada que per a nosaltres és bàsic que la tinga. És una mirada que pense en que el que estàs fent està generant una ciutadania que volem que siga el més igualitària possible. Volem que tots i totes tingueu les mateixes oportunitats. I això se fa des de quan fiques una canasta en un pati, quan decideixes un arbre o un altre, és molt important també el tema de la mobilitat, el tema del carrer, com és el carrer, si és peatonal, si no, si se pot anar en bicicleta, si no. Aleshores, no és una qüestió només de la regidoria d'Educació, és una qüestió de totes les regidories. I de fet, totes les vostres cartes de desitjos estan interpel·lant a totes les regidories. Aleshores, jo crec que aquest és un poquet el concepte que jo crec que teniu que tindre. I també que vosaltres, com a xiquets i xiquetes, també eduqueu. No només rebeu l'educació, sinó que eduqueu. Eduqueu també, podeu educar als majors moltes vegades. I això també és molt important. També volem des de l'Ajuntament, des de l'àmbit municipal, plenar els buits que pensem que queden en els currículums educatius que tenim dins de les aules, perquè per a nosaltres l'educació està molt més enllà de les aules. És l'Ajuntament el que té projectes educatius i fa propostes educatives a totes les escoles de la ciutat i volem coordinar-les i volem que tinguin una mirada i una qualitat educativa important i després, sobretot fora de les aules, és quan jo crec que els municipis tenim que plenar els vostres currículums per a que totes les vostres capacitats siguin ateses per la resta de la ciutadania. Jo crec que és molt important treballar i anem a treballar en el tema de l'absentisme, que direu, què és l'absentisme? L'absentisme és des del xiquet que per les qüestions que siga no pot anar a escola, un xiquet xicotet que no pot anar a escola per lo que siga, a quan sou més grans no interessa ir a l'escola i per a nosaltres això és un problema. També és molt important treballar totes les arts i totes la cultura i les arts que se queden fora de l'aula, que també moltes vegades teniu moltes capacitats en aquest sentit i que des de l'Ajuntament volem recolzar-les. I per altre costat volem donar un suport a les famílies. Les famílies són la base i són la xarxa que fa que els barris funcionen. Tenim en les AMPEs, en tota la comunitat educativa, un potencial molt gran per a que aquesta ciutat siga molt millor i tingui una capacitat de millorar un potencial molt gran. I ahir torne a dir que són totes les regidories les que tenen molt que aportar ficant aquesta mirada educativa en tots els treballs que fem. I res més, donar-vos les gràcies per la il·lusió, donar les gràcies a tots els meus companys que s'han il·lusionat molt a l'hora de donar resposta als vostres desitjos i res més, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per les teves paraules, Maria. Mireu, a continuació anem a cedir la paraula als col·legis en l'ordre